el pa del patatú y la galleta del ruyanto. M'agrada perquè coneixeràs altres nens, faràs nou amics i perquè surtes de l'escola. És molt divertit i me lo passo bé. M'agrada perquè és com algo de molts moviments i balls d'alegria. Aquesta activitat aquest any és el tercer any que la fem. Va néixer del Seminari d'Educació Musical i en col·laboració amb l'Ajuntament de Viladecans vam presentar el projecte i ens resulta molt útil, doncs, perquè és això, d'alguna manera fa visible la feina que fem a les aules, permet posar en contacte a diferents escoles, a més és un dia molt bonic, amb molt de color i molt de festa, que ja és això el que fa la dansa. Que aplega molts nens i nenes de la ciutat, més de 600 hem tingut avui enguany amb aquesta trobada, es funciona a través de les escoles i la veritat és que els nens s'ho passen molt bé, és l'ocasió també de trobar-se junts i de recuperar algunes danses populars catalanes que d'aquesta manera també serveix per incrementar el seu coneixement.